Hola, sóc el Màrius Intente, sóc de Terrassa i el grup el conformo jo i les bases sobre les que canto. Quan pillo el micro i canto, em dic Intentex o em faig conèixer com Intentex. Corres on parles, conec a molta gent amb molta boca, però praxis poca. Patriotes de butxaca, protegits per la placa, còmplices de la troika, oi que... Bueno, jo em defineixo dins del rap, faig rap, faig música, sobretot rimes, no? Sobre una base instrumental. M'agrada les bases, sobretot, que parteixen de música negra, del soul o del funky, del reggae. A vegades he provat de fer coses així una mica més en base reggae i tal, però bueno, s'emmarcaria dins del rap. Diu, un puny amunt pels que trenquen el silenci. Dispensi si el que pensa no és el que volen que pensi. Simbiosi de la base i un discurs de classe. Entitat anticapitalista, passi el que passi, sí. Jo tota la vida que he tingut inquietuds musicals. Amb el meu cosí havíem muntat un grup quan teníem 7 anys o així per passar-nos-ho bé. Havia tocat uns quants instruments i tal, i el tema d'escriure, sobretot, és una que em va començar a pillar fa un parell o 3 d'anys, d'allò que portava dins, intentar-ho plasmar amb una lletra, intentant rimar-ho i tal, sobretot gràcies a la música que escoltava, que també era rap, veure que hi havia gent que ho feia molt bé i sabia dir el que pensava. Els temes de les cançons són variopintos, no? Són bastant variats, però sobretot escric quan jo escric és perquè alguna m'ha tocat i alguna m'ha influenciat. No soc de passar-me hores escrivint, sinó de quan tinc una frase que es talla al meu cap perquè em burxa i em punxa, doncs la trec i a partir d'allà vaig construint. I jo crec que m'agrada marcar-me dins del rap polític o el rap amb causa, no? Un rap que sorgeix d'unes condicions de vida que s'estan donant aquí a les nostres ciutats i pobles i unes lluites que s'estan donant, que això dona per moltes lletres i crec que bastantes lletres es podrien emmarcar aquí. I altres lletres són totalment introspectives i, no sé, sobre l'existència humana, de lo que se m'acudeixi realment. Som així, seguim aquí, som insubmises de les lleis quan les lleis siguin injustes. Som gais, lesbianes, transsexuals i putes. Som les rutes salvatges que ens porten al nou paradigma. Som construcció constant, per tant, som un enigma, som grans. Doncs les influències, la més clara, suposo que és Adversaris, no? Perquè em va tocar molt quan vaig conèixer un grup que s'atrevia a fer rap en català i que ho feia tan bé. I em va flipar molt. Però abans d'arribar a conèixer Adversaris, portava ja bastants anys escoltant rap, sobretot rap americà, gent de Roots, Mos Def, gent així que tenia unes lletres també combatives, no?, en anglès. I llavors, quan vaig conèixer Adversaris, en realitat és la gran influència de dir, hòstia, aquesta gent ho fan superbé, s'atreveixen a fer rap en català, obren el panorama del rap en català combatiu i mira, ara el panorama està obrint-se per tot arreu. Estan sorgint grups a tot arreu, no?, de rap en català, i és una superbona notícia. Bueno, família, i si us mola la meva música, espero que ens veiem al reunió. En veritat, raig, penso massa el que faré sense saber mai què faig.